tenim aquí el Montse Llussà i la resta de la versió, que és el personatge que ha crescut com ha crescut. El Montse Llussà sempre diuen que riu i és molt simpàtic i tal, però no valoren que interacciona molt bé amb els humoristes, que ha de ser una pallassa blanca, que no fa no ho valoren. I el Toni Lavés, que sempre dic que és un director d'orquestra, és un gran director d'orquestra, clar, de dificultats, és un director d'orquestra de jazz. Ha de dirigir la improvisació. A més, això dir que hi ha tres tipus d'artistes: l'artista limitat, talent limitat, que sembla molt limitat, que seria jo, només sé fer amigues. Després hi ha l'artista més complet, que és més actor, que sap fer drama i humor, que seria el Pere Pintoré, la Clara Segura o la Sardà, que tenen més complets. I després hi ha artistes que són molt bons, però a més saben descobrir altres talents. Els descobreixen, els potencien, els eleven, els coordinen i fan un gran espectacle. D'aquesta gent hi ha molt poca i ell és un. Saluda.